Diàriament ens creuem pel carrer a desenes de persones que viuen sense papers i sense accés als drets més bàsics, com l'habitatge o la feina. Hi ha milers de persones a la regió metropolitana que viuen impotents per no poder trencar el cercle viciós de no tenir contracte per no tenir la residència ni els papers de residència en no tenir contracte. Ara un acord entre l'Ajuntament de Barcelona i la Fundació Formació i Treball vol reduir aquesta xifra a través d'un programa d'inserció laboral. La Vanessa forma part de l'equip de cuiners del projecte Arrela't, una iniciativa que ofereix feina a persones en situació irregular perquè puguin aconseguir permís de treball y residencia. Soy de nacionalidad boliviana, he llegado a Barcelona hace 15 años. He estado trabajando antes en varios sitios, pero en ningún trabajo he optado a hacer un contrato de trabajo para poder hacer la residencia y el permiso de trabajo. Tengo un hijo que tiene un trastorno. Entonces, él tiene 16 años ahora mismo, entonces necesitábamos hacer la residencia. Una necessitat que tenen milers de ciutadans que viuen sense accés a drets bàsics per manca de permís de residència i que des de la Fundació Formació i Treball volen visibilitzar. El programa Arrela't comença l'any passat. L'Ajuntament selecciona aquestes 20 persones perquè puguin regularitzar-se. Nosaltres entrevistem a les persones, presentem tota la documentació al govern per aconseguir el permís de feina. Aquesta documentació inclou un precontracte de feina i després, una vegada la persona aconsegueix el permís de feina, se'l contracta i s'està tot un any amb nosaltres. Una altra d'aquestes persones és en Nabil, que va marxar del Marroc amb 16 anys i amb l'objectiu d'aconseguir un futur millor. Pagaba, son 4.000 creo, euros para venir en patera y para llegar a España. Hay que saber lo que vas a hacer, ¿sabes? Hay amigos aquí que vinieron conmigo, pero de momento no están bien, ¿sabes? No están en el camino correcto. O hacen cosas malas o han hecho cosas malas y ahora no pueden encontrar una solución a la cosa, ¿sabes? Els integrants del programa reben formació en diferents àmbits, com el d'hostaleria o la gestió forestal, on aprenen oficis per després accedir al mercat laboral, com és el cas de la Sílvia. Yo de forestal no tengo ni idea y aquí he aprendido mucho con las máquinas, sobre todo el respeto que hay con los compañeros al ser yo la única chica en el grupo. Per ella, aquesta oportunitat és la resposta a 10 anys de lluita. Yo entré a finales del 2009 y pues ya estaba las cosas un poco difíciles. Y la verdad que yo muchas veces quise tirar la toalla y regresarme a mi país. Pero tengo 2 niñas también allá, entonces me puse a pensar qué futuro les voy a dar si no hay trabajo allá. Y aquí pues de una u otra manera pues uno sale adelante. La verdad que hay oportunidades. Lo único que nos frena a nosotros, los que venimos de fuera, son no tener documentación. Una lluita que per ara ha guanyat, ja que gràcies al contracte de feina ha aconseguit regularitzar la seva situació. Sentí un alivio, sentí que me quité un peso grandísimo porque es muy difícil conseguir la documentación, la verdad, Es muy difícil.